Et responc en català que m'és més fàcil gravar-me en català. I sí, hi ha mil coses a fer, o sigui, és cada dia una cosa diferent que es pot fer per aprendre, per millorar. I ara això, com gravo vídeos curts de lo que faig cada dia, doncs qualsevol tonteria, com hi ha molta varietat, doncs mira, em serveix per gravar vídeos. Algú li serveix algun vídeo i se'l mira, o algú pregunta una cosa en concret i em serveix per fer un altre vídeo, perquè crec que al final tot el que és tema artístic, vídeos a TikTok és superimportant. La idea era començar ja a gravar vídeos quan vaig deixar la feina per allà al març o així, però m'ha costat molt posar-m'hi. Em costa molt gravar-me, o sigui, no m'agrada gravar-me, gens, zero. No m'agrada escoltar la meva veu des de fora, és a dir, quan m'estic editant els vídeos escoltant la meva veu, ara he començat a tolerar-ho, però com està sent un any tan complicat, ha arribat un punt que és, mira, pa'lante, m'és igual, m'és igual tot. Clar, ara estava una mica contrarrellotge d'allò de a veure si surt alguna cosa, i clar, van passant les setmanes, els mesos, i surten coses puntuals, però no lo suficient per viure de fer fotos. Llavors han sigut uns mesos que m'anava frustrant cada setmana més, i tenir tot això de comentar hagués estat bé. Ara ja ha arribat un punt que dic, mira, ara ja el que queda d'estiu, relax, i al setembre ja em busco feina de lo que sigui i seguirem els caps de setmana anant fent fotos, i que això de la fotografia, pues, a veure si ho fem funcionar a llarg plaç. Però m'hagués molat tenir tot el procés aquest gravat, perquè han sigut mesos que he fet moltes fotos, he editat moltes fotos, he fet moltes fotos gratis, mentre estava fent el portfolio, mentre estava fent la web, moltes fotos, o sigui... He estat tot el dia editant fotos. Ara he baixat una mica la quantitat d'hores que estic editant fotos perquè estic pensant idees per vídeos, estic editant els vídeos, tot i que intento editar-los ràpid, i m'ho estic agafant una mica més amb calma.